Hola, estimats amics del YouTube, de redes socials i de tots els llocs on pugueu veure este vídeo. Seguim així, com sempre, en les classes de lliçons de llengua valenciana, lliçons per a distingir el valencià del català. Per què lliçons per a distingir el valencià del català? Pues perquè el català està substituint al valencià, desgraciadament. Des de fa 35 anys el català s'ensenya a les escoles valencianes i és un procés molt lent però molt efectiu. Poquet a poquet van substituint i van introduint el barceloní, que és el nom que hauria de rebre l'actual llengua catalana perquè està basada en el barceloní i, com dic, va substituint al valencià en tots els aspectes lèxics, sintàctics, morfològics, en formes verbals, frases fetes, etc. etc. Este és un intent de salvar la llengua valenciana. Per la meva banda, dir que jo no sóc un expert. Pròximament, si Déu vol, seré professor de llengua valenciana. Enguany faig l'últim curs, però realment els filòlegs que ja estan llicenciats i que tenen un coneixement i que tenen una professionalitat són els que haurien de fer un bon vocabulari valencià-català per a que la gent ho tinguera clar. I és necessari este vocabulari des de fa molts anys, des del principi, des de que es començà la problemàtica del català i el valencià, des de que els professors de valencià varen ser expulsats en l'any 82-83 i en el 83 va introduir-se el català en totes les escoles valencianes en professors formats en català i en les directrius catalanes impongueren l'ortografia, canviaren l'ortografia valenciana per la catalana, la gramàtica valenciana la canviaren per la catalana i des de fa 35 anys tenim en les escoles el català. Per tant, el que fem així és un intent de nomenar les paraules valencianes més genuïnes en detriment d'aquelles que, encara que potser també se diguen en algun poble valencià, se diuen majoritàriament en Catalunya i són les que imponen com a normals o com a correctes en detriment de les que són més generals en valencià, que les fan veure com a col·loquials o que senzillament les ignoren. Este és el cas d'Estora i Catifa. El meu amic Miquel Real m'està assessorant o m'assessora després dels vídeos. Miquel, a mi m'agradaria que m'assessorares abans dels vídeos. Ja t'he donat el telèfon per a que contactes amb mi. Em vaig a dir ara 674240368, 674240368. Ja t'he donat el telèfon per a que contactes amb mi i com pareix ser que tu estàs prou enterat, prou al tanto d'aquestes particularitats que jo desconec perquè jo me moc en la franja de la contornada de Torrent, la part sud de l'àrea metropolitana de València, i desconec tot el lèxic valencià com és lògic. Ja que tu pareix ser que sí que controles més tot el lèxic, m'agradaria que m'assessorares abans de que fera estos vídeos que tenen com a principal fonament salvar les paraules genuïnes valencianes que estan sent substituïdes pel català. Per això dic que en algun moment me puc haver equivocat o haver donat una paraula com a catalana quan també en algun poble valencià se diu. Però jo el que he procurat sempre és donar la genèrica valenciana i la que està sent
utilitzar per als catalanistes, per als professors catalanistes, per a introduir-la com a valenciana sent principalment d'ús català o sent catalana. El cas d'Estora i Catifa pareix ser que Catifa també se diu en pobles valencians. Jo no l'havia sentida mai, jo només la vaig sentir quan m'ensenyar en català a l'escola, com alguns ja heu dit per Facebook que tampoc havíeu sentit mai la paraula catifa. Jo sempre he sentit estora per a un tros de tela gruixuda, grossa, que se fica per a resguardar els peus del fred i també per a ornamentar en les habitacions. I jo sempre he sentit estora i no coneixia la paraula catifa. Miquel Real me diu que sí, que catifa també se diu en algun dels pobles de la Comunitat Valenciana. Jo només havia sentit estora i alguns dels que heu escrit per Facebook també digueu que només havíeu sentit estora. Bueno, dit això, vaig a continuar en estos capítols, no desistiré, ningú és perfecte, demano disculpes per anticipat si tinc algun error. El que sí que m'agradaria és que els que estan cridats a fer això d'una forma més professional ho feren. A mi no me sap ningú mal, jo ho estic fent per devoció, per pura devoció, per salvar la llengua valenciana i m'informe tot el que puc. Però no soc perfecte i puc tindre errors, per tant, vos demano disculpes. I després de 6 minutets d'introducció, anem ja en les tres parauletes d'avui. La primera és camiseta. Camiseta, vull pegar el solet. Camiseta. No hem de dir samarreta, d'acord? No hem de dir samarreta, hem de dir camiseta. I doneu-vos compte d'una cosa. Camiseta no és un castellanisme del valencià, sinó lo contrari. És un valencianisme del castellà, perquè si no fora un valencianisme del castellà, en castellà s'hauria de dir de camisa, el diminutiu és camisilla, s'hauria de dir camisilla i no camiseta. Però al igual que el català està absorbint el valencià, el castellà ha absorbit moltes paraules del valencià sense dir-ho. Els dos són de la mateixa manera d'actuar. Xiqui-xic, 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 i els valencians, això sí, això no, mos defenem, no mos defenem, era nostre, no era nostre, i sempre a la defensiva i queixant-nos de que mos surten coses. Per tant, hem de ser més valents i més expansius, d'acord? Camiseta. I en català, samarreta. De zamarra en castellà, els catalans s'han agarrat samarra per a distingir-se de camiseta perquè pensen o pensaven que podia ser un castellanisme. No és en absolut. Camiseta s'ha dit sempre, de camisa, el diminutiu que haurem de dir. Camiseta, correcte, perquè ha de ser un castellanisme. Però el contrari, és un valencianisme del castellà, perquè els castellans haurien de dir camisilla, d'acord? Bueno, ja tenim la primera paraula, ara anem en un verb. El verb tindre, el verb tindre, que els catalans diuen tenir. Tindre és lo correcte i tenir és incorrecte. Per tant, direm tindre i no hem de dir tenir, d'acord? Tenir era una forma que en alguns textos molt antics de fa molts anys, més de 400 anys, s'utilitzava, però de forma minoritària. En València i en tota la Comunitat Valenciana sempre s'ha dit tindre, d'acord? Tindre. I ara anem en un altre verb. El verb dependre o a dependre, que els catalans i catalanistes diuen
aprendre. Nosaltres, els valencians, mai hem dit aprendre, com els castellans diuen aprender. Sempre hem dit què vols dependre o a dependre, d'acord? Els filòlegs valencianistes opten més per dependre que a dependre, però, baix el meu punt de vista, tant dependre com a dependre estan vius i són correctes els dos, d'acord? Encara que si voleu ser més fins i més concordes en el que els filòlegs volen, pues triareu dependre abans que a dependre, que la podríem considerar subsidiària de dependre. I ara el repasset, com sempre que fem, camiseta, no hem de dir samarreta, samarreta és un capritxo més dels catalans que per no dir camisa diuen samarra, però no és exactament el mateix. Han agarrat una etimologia diferent per a dir el mateix, però en valencià camiseta està molt ben dit, i inclús doneu-vos compte que no és un castellanisme del valencià, sinó un valencianisme que té el castellà. D'acord? Ara, tindre i no tenir no. Això és una forma estranya i molt antiga que ningú diu. I l'última parauleta, dependre o a dependre, per a dir aprender en castellà, i no hem de dir aprendre. Això és una forma artificiosa per un valencià que mai ha dit i que no és correcte en el Diccionari General de la Llengua Valenciana. Lo correcte que està i que diu és dependre. Bueno, pues res més, amiguets i amiguetes. Este vídeo ha sigut un poquet més llarg per la introducció que he fet, perquè volia que sabereu tots que no sóc un expert, però fique voluntat i constància i persistència, i m'agradaria que els capítols que foren, no sé si seran 100, 200, 300, 400 o 500, vos facilitaren les coses per a distingir el valencià del català, i el que m'agradaria també és que els filòlegs valencianistes que se fiquen mà a l'obra, que no siguin tan còmodes, que no siguin tan covards, ho dic clar, i que fa falta un diccionari, un vocabulari valencià-català ben fet sobre base de professionals, que Carles Recio, un xaval de 17 anys, va tindre bona vista i sabia que n'hi havia que fer això per a facilitar a la gent, per a servir als valencians, i feu el diccionari diferencial valencià-català, i el feu pues, com va poder. Va intentar fer un diccionari en les màximes diferències entre valencià i català, i jo crec que he pecat també un poquet per això, de tindre errors. Però a mi m'està servint també, perquè tota obra, quan se fa de cor, encara que tingui imperfeccions, sempre té una bona base i pot servir. Per tant, no tenim que desprestigiar a ningú valencianista que ha fet coses de cor en base a servir als valencians per a que tinguin un llibre de consulta i puguen saber els valencians què és català i què és valencià. Encara que tots ho haurien de saber per lo que parlen i han parlat els seus iaios i per lo que han parlat sos pares i per lo que parlen, haurien de saber-ho clarament i distingir-ho, però no tenim ixe llibre que mos recolze. Per tant, des d'ací dir i fer un crit
a Joan Salvador López, que és el cap de la secció de llengua de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, Manolo Jimeno, Toni Fontelles, Laura Garcia, etc. Tots aquells que han defès des de bases professionals la llengua valenciana, Òscar Rueda també, el meu professor en este últim curs de professora de llengua valenciana. Per favor, doneu-vos compte que fa falta un instrument en llibre, un vocabulari valencià i català perquè la gent el tinga i puga distingir. Igual que fa falta molt el valencià-castellà, perquè el castellà és el que avassalla, el que tenim en la sopa, el que tenim en tots els llocs, cada volta més. En el meu poble, quan jo era xicotet, tots parlaven valencià. Ara ja no puc trobar a un que parle valencià. Me'n tinc que anar al casino i ja no tots els abuelos parlen valencià. O sigui, que és desastrós. Bueno, pues igual que fa falta un bon diccionari valencià-castellà per a poder treballar a gust els que tenim el gust de fer publicacions i escriure en valencià i nos agrada cultivar la nostra llengua i nos agrada parlar en valencià i saber el significat de les coses, igual que fa falta un bon diccionari castellà-valencià, fa falta un vocabulari, encara que siga mínim, que siga professional, que siga ben fet, valencià-català, català-valencià, per a poder distingir el que és català i el que no és, tots aquells que han deprès estos 35 anys el català en les escoles i ja no saben què fer, ja no saben com distingir, ni a on aferrar-se, ni a on agarrar-se. Res més, este vídeo d'avui se'n va de mare de temps, vull dir, perquè portem 17 minuts, vora 18, també tenim un sol esplèndid que és el que nos ha trastocat la imatge normal que tenim en esta habitació, però bé, tot està fet en bona fe, en bona voluntat, espero que sapigueu valorar-ho. En YouTube, Josep Lluís Ferri i Aguar, teniu tots els capítols des de l'1 al 20, que és este, el capítol 20, el que fa 20, teniu tots els capítols, menys l'1, manco l'1 i el 3. I l'1 i el 3 el teniu en el mateix YouTube quan fica llista de reproducció. Doncs ahí en llista de reproducció teniu 7 vídeos, entre ells l'1 i el 3 que falten. Res més, amics, demanar-vos que passeu este vídeo i que convideu a la gent a subscriure's a la pàgina de YouTube Josep Lluís Ferri i Aguar, on a banda d'aquestes lliçons de valencià i català també vos estic ficant la meva publicació que faig setmanal, la Setmana Valenciana, i altres publicacions que me pareixen d'interès valencià i valencianista. Moltes gràcies i adeu.